en aquesta festa central de campanya de PCM Més per Menorca, una festa amb dos objectius bàsics. El primer, que sigui una trobada entre tota aquella gent que no només durant aquests 15 dies fa feina pel PCM Més per Menorca, sinó que durant els 365 dies de l'any està bancant perquè arribi aquests 15 dies i estigui tot llest. És una mica una festa d'agraïment a tots els que estem fent feina i alhora és una festa d'encoratjament per aquesta setmana que encara mos hi queda. Així doncs, demanaríem una mica a l'anfitriona d'aquesta nit, a la Fanny Riudavets, que es dirigeixi unes paraules. Bon vespre, amics i amigues, bon vespre, companys i companyes del PCM. Només quatre paraules per donar-vos la benvinguda a tots a l'O. Vull dir-vos, abans de res, que l'agrupació local del PCM de l'O està molt orgullosa i agraïda de que hagueu decidit acollir aquest acte central de la nostra campanya electoral a l'O. Companys i companyes, mai res ha estat fàcil pel PCM. Qualsevol passa endavant sempre ens ha costat molt d'esforços. Sempre han tingut el vent en contra, i això crec que ja no canviarà. Però crec que no volem que canviï, perquè ja creiem que està bé així. Perquè el PCM no es ven a ningú, perquè el PCM no es doblega davant els interessos de ningú, perquè el PCM lluita per allò que creu, sense hipoteques ni claudicacions. Per tot això, per molt que tinguem el vent en contra, sé que arribarem a bon port. Al PCM se li pot aplicar aquella dita que deia quan més mar, més vela. I és cert que tenim molt de mar, però també tenim molta vela. Companys i companyes del PCM, vull agrair-vos que hagueu escollit altra vegada l'O per fer aquest acte, perquè nosaltres, la candidatura de l'O, necessitam el vostre suport. A l'O fa 24 anys que no tenim candidat del PCM a les eleccions municipals. Avui sabem que passi el que passi, el PCM seguirà present per sempre més en el nostre poble. Aquest acte d'avui és una mostra del compromís del PCM en l'O. Però darrere tota aquesta feinada hi ha persones, moltes persones que van començar fa molt de temps a preparar aquesta candidatura de l'O. Seria molt llarg enumerar-les a totes, però els hi volem dir moltes gràcies. Sí que jo personalment n'enumeraré una, que és el meu germà, l'Eduard. La veritat que jo, sense ell, no hauria estat res. La Maite per Facebook deia que volia un germà com ell, jo el tinc i estic molt agraïda. Companys i companyes del PCM, sigueu benvinguts a l'O. Estic convençuda que diumenge a vespre celebrarem tots que el nostre partit, una vegada més, ha fet possible un munt de governs progressistes a Menorca. Sense nosaltres, Menorca seria una finca de la dreta, i això no ho permetrem. I perquè no ho permetrem, ara donaré la paraula a una persona que ens representa a tots, la Toni Allès, la nostra secretària general del PCM.